Bona nit, tinguin. Distingides autoritats, senyores i senyors, tinc l'honor de presentar-los al professor doctor Manuel Sanz Segarra, que amablement ha acceptat la invitació de fer una escapada al Principat d'Andorra per oferir-nos la conferència que tant ressò ha generat a les xarxes socials. Abans que el doctor Sanz prengui la paraula, m'agradaria fer un resum del seu extens currículum acadèmic. Ho farem resumit, perquè si no, no sortirem de nit. Llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona, va obtenir el títol de doctor en Medicina i Cirurgia amb la tesi doctoral Astigmatografia en el càncer d'esòfag, amb la qualificació d'excel·lent cum laude. Ha exercit de cap de servei de cirurgia de l'Hospital General Universitari de Bellvitge, del servei de digestiu. Ha estat professor de cirurgia de la Universitat de Barcelona al campus de Bellvitge. Ha exercit de cap de servei de cirurgia general i de l'aparell digestiu en el mateix Hospital de Bellvitge. Ha fet recerca bàsica i clínica i ha publicat un gran nombre d'articles en llibres, revistes mèdiques de l'especialitat. Així mateix, ha organitzat i participat en nombrosos cursos, congressos, seminaris, tant nacionals com estrangers. Així mateix, el doctor Manuel Sanz és membre de les societats de cirurgia de Catalunya, Espanya, França, Anglaterra i Japó. I també és membre fundador de la International Society for Diseases of the Esophagus. El doctor Sanz és fundador i president de l'Associació de Metges Sèniors de l'Hospital Universitari de Bellvitge. També és president de la secció de metges sèniors del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. Així mateix, és representant del Col·legi de Metges de Barcelona al Consell General de Col·legis de Metges, secció sèniors. L'últim, allò que diuen de la cirereta, el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona va otorgar al doctor Sanz el Premi a l'Excel·lència Professional, que és un premi que molts metges ens agradaria tenir a casa. Ara, uns minuts abusant de la seva paciència i amb el permís del professor, afegiré una aportació personal del perfil professional del doctor Manuel Sanz. Per la seva vàlua i experiència, ha estat reconegut en cercles i fòrums mèdics com un referent en cirurgia de l'aparell digestiu. El seu domini de la tècnica quirúrgica, sempre en el marc de la prudència i de la responsabilitat, han fet que ocupi un lloc destacat en l'àmbit de la cirurgia, de l'esòfag i del pàncreas. El vessant humà del doctor Sanz posa en relleu dos grans principis en què basa la seva praxis mèdica. En primer lloc, el respecte i el coneixement de les emocions, els sentiments, els dubtes, els temors i els drets del pacient que confiadament posa la vida a les seves mans. I en segon lloc, el respecte i el compliment del codi ètic i moral de la professió mèdica. Les vivències personals del doctor Manuel Sanz en situacions que en alguna ocasió traspassen el llindar entre la vida i la mort, li han obert un camí per a la recerca i l'estudi científic de l'home espiritual, no religiós, i per buscar una resposta a la pregunta que dona títol a la seva conferència. La mort física suposa la fi de la nostra existència?
400 anys abans de Crist, tres personatges de l'antiga Grècia, Hipòcrates, Sòcrates i Plató, van dedicar els seus coneixements i estudis a l'espiritualitat humana. Hipòcrates, metge grec, fundà a Atenes l'Escola de Medicina Hipocràtica. Formulà uns preceptes que els seus deixebles, sota jurament, es comprometien a respectar i complir per poder exercir la professió mèdica. Qualsevol transgressió d'algun d'aquests preceptes comportava l'expulsió de la praxi mèdica. Sòcrates, filòsof, fundador de l'escola socràtica, va ser acusat i denunciat als tribunals d'Atenes d'haver pervertit a la joventut de Grècia amb les ensenyances que impartia sobre l'existència i la immortalitat de l'ànima. Va ser empresonat i condemnat a mort, obligant a ingerir una infusió letal de cicuta. Plató, filòsof i deixeble de Sòcrates, ja des dels seus primers estudis, el valor de l'ànima donava un valor extraordinari a l'ànima perquè estava convençut de la seva immortalitat. A punt, Plató va morir de mort natural. Manuel, units per la medicina i per una llarga amistat, et desitjo que la infusió de cicuta de l'antiga Grècia esdevingui avui una copa d'excel·lent vi per assaborir-la mentre continues la recerca per buscar la resposta a la pregunta que tots ens fem o ens hem fet alguna vegada. Hi ha vida després de la mort? Amb tots vostès, el professor Dr. Manuel Sans. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. En primer lloc, jo vull expressar el meu agraïment per aquesta amable invitació que m'han fet a participar a dins de les activitats culturals que organitzen el Comú de Sant Julià de Loire i també a l'Església, a la parròquia de Sant Julià de Loire. I d'una manera puntual, agrair-li al mossèn, tenen un mossèn realment encantador, el mossèn Pepe. A mi quasi bé m'ha fet posar vermell de tantes coses que m'ha dit. I després, també permeti'm d'una manera molt especial, realment jo estic aquí per invitació directa d'ella, a la doctora Maria Armengol. Com ella ha dit, fa molts anys que som, ens coneixem, i des del primer moment va haver una gran sintonia entre ella i jo, i li estic tremendament agraït amb ella, perquè em va ajudar en els moments d'inici de la meva activitat professional, i això no ho oblidaré. Com deia Cicerón, no sé si estan d'acord, la gratitud no solament és la millor de les virtuts, sinó que és la mare de totes les altres virtuts. Per això m'agrada ser agraït. Maria, moltes, moltes gràcies i una forta abraçada. Bé, el títol és cridaner, el títol, no?, de la conferència. Com ha dit la Maria, evidentment, el ser humà, des que té capacitat intel·lectiva i racional, s'ha fet una sèrie de preguntes existencials que encara ens les continuem fent. I una de les més importants, sense lloc a dubte, és què és la mort i què passa amb la mort. La mort suposa la fi total de la nostra existència? Això és el que el mètode científic, ara en parlarem d'ell, és el que ens demostra, que la mort és la fi de la nostra existència. Però avui tenim una sèrie de proves objectives i des del punt de vista científic que podem demostrar que la mort no és la fi de la nostra existència. Després de la mort física, continua la nostra existència, evidentment, amb una altra dimensió energètica. Un dels objectius fonamentals que ens permet valorar aquest aspecte i que actualment està en gran estudi a nivell mundial és les vivències i experiències al voltant de la mort. Què és això? Les vivències i experiències al voltant de la mort són una sèrie de vivències que tenen els malalts que diagnostiquem de mort clínica per diverses causes.
i que aplicant ràpidament les mesures de reanimació cardiorrespiratòria aconseguim alguns d'ells recuperar-los. És important començar rapidíssim. En el primer minut salvem el 33-35% de malalts. Passat el minut cau el 12-14%. Però d'aquests malalts que recuperem, alguns d'ells tenen una sèrie de vivències. Un malalt, curiosament, m'ho va explicar i va despertar en mi un gran interès en això. I, lògicament, em vaig preguntar què és això, quin és el mecanisme íntim d'aquestes vivències, el que mèdicament diríem la etiopatogènia i la fisiopatologia d'aquestes vivències. Aquestes vivències tenen una sèrie de característiques. En primer lloc, s'ha donat al llarg de tota la història de la humanitat. La Maria citava Plató. Plató a la República cita el cas, un dels primers casos de vivència. Hi havia un soldat que es deia d'Armènia, en una batalla, es deia Er, que el van ferir i ho consideraven mort, però es va recuperar, no estava mort. I va explicar una experiència al voltant de la mort exactament igual que les que ens expliquen els malalts el dia d'avui. És a dir, que és una vivència, un acte objectiu que s'ha produït al llarg de tota la història de la humanitat. Quines característiques tenen? En primer lloc, com els he dit, s'ha produït al llarg de la història. En segon lloc, aquestes vivències es presenten a tot tipus de persones, homes, dones, nens, a totes les edats, nivells culturals diferents. En tercer lloc, els trets fonamentals es repeteixen. Les diferències que hi ha d'un cas a l'altre són més de matís que no pas conceptual. Tenen una estructuració lògica, totalment lògica. Els malalts se n'en recorden tota la vida i com més temps passa, més se n'en recorden. I els hi condiciona un impacte psicològic que canvia la seva concepció existencial i, evidentment, també la seva dinàmica vital, el seu rol vital, que això ho comentarem al final, que també és comú, això. Bé, això són les característiques bàsiques de les vivències i experiències al voltant de la mort. Els comentaré en què consisteixen d'una manera molt breu. No em vull extendre perquè els malalts a vegades expliquen moltíssimes coses. I els he dit que costa molt obtindre aquestes experiències perquè els malalts tenen por d'explicar-ho. I tenen por d'explicar-ho per dos motius. En primer lloc, perquè temen que no ens els creurem. I en segon lloc, perquè temen que els considerem que són malalts psiquiàtrics. A la biografia mundial, que hi ha mils de casos descrits d'experiència al voltant de la mort, hi ha casos diagnosticats de malalts psiquiàtrics i amb tractament psiquiàtric, quan el que han explicat és una experiència al voltant de la mort, que és totalment normal. Els explicarem dates, un cas concret. Jo el que els explicaré a partir d'ara és la meva experiència personal, el que jo he recollit, els malalts que jo he tractat al llarg de la meva vida professional. El primer cas ja els he dit que curiosament m'ho va explicar, va despertar el meu interès i ho vaig investigar, estudiar, investigar, consultar amb experts d'altres disciplines per completar doncs, les possibilitats d'arribar al coneixement de la etiopatogènia i fisiopatologia d'això. Malalta, jove, sanitària, que treballava al nostre hospital, accident greu, la porten al nostre hospital, aquell dia jo estava de cap de guàrdia, era molt més jovenet, lògicament, ara ja no faig guàrdies. Són dures, eh? A Bellvitge teníem fins a 350 urgències al dia, eh? No es pensin que allò era terrible. La porten i a l'entrar a la porta ja fa un paro. La portem ràpidament a la sala de reanimació i apliqueu ràpidament, vam aplicar les mesures de reanimació, massatge cardíac, punció intracardíaca, els desfibrilador, intubar, oxigenar, és a dir, totes les mesures. Vam aconseguir recuperar la malalta. Era conseqüència el paro d'una anèmia aguda, un hemoperitoni. Tenia una lesió, una ruptura de mels i de fetge. Un cop recuperada, va recuperar el pols. Al cap de pocs minuts la vaig operar, vam arreglar el problema hemorràgic, es va resoldre la malalta. Llavors al postoperatori li vaig preguntar què li havia passat. A vegades costa una mica creure-s'ho, això, eh? Però és curiós perquè cada malalt explica el mateix. I jo li vaig dir, no vull explicar-ho, això, lo habitual. Jo li vaig dir, és que jo tinc molta experiència amb això, m'interessa molt, estic recollint casos, estic estudiant, passa més o menys això. I al veure que jo m'ho prenia en sèrio i sabia que jo dominava la situació, va dir, doncs,
Li explicaré. Vaig seure allí i m'ho va explicar. Quan t'ho expliquen, realment un acaba realment impressionat, eh? Els hi puc assegurar. El primer que diu ella, diu, jo vaig tenir la sensació que vaig sortir del meu cos i des d'una posició alta jo vaig veure com estava allí sobre la camilla i tots vostès m'estaven tractant. Com que era sanitària, em va dir exactament els noms de tots els que estàvem allí. Jo tenia una sensació de sorpresa, em va dir ella. No sabia què li passava al principi. Vaig intentar comunicar-me amb vostès. Els mitjans de comunicació normals que tenim no funcionen amb aquesta dimensió humana. Em vaig acostar a vostè per tocar-lo. Jo li estava fent massatge. Diu, i la meva sorpresa va ser que vaig passar a través seu. Jo els hi puc assegurar que no vaig notar absolutament res. Diu, i no solament no vaig passar a través de vostè, sinó que em va explicar exactament el que teníem a la sala del costat, els malalts que teníem i el personal que hi havia, el que estaven operant en aquells moments, una fractura de coll de fèmur al quiròfano. Ho va explicar tot. Jo després ho vaig anar a veure per ordinadors i exactament el que em va explicar és el que estava passant en aquells moments a urgències quan ella estava morta sobre la camilla i jo li estava punxant el cor i fent massatge. Això és freqüentíssim. Poden agafar la biografia mundial i veuran que això ho explica la gent contínuament. Però casos espectaculars, eh? Vull dir, en casos malalts que estaven reanimant per paros cardiorrespiratoris als Estats Units i expliquen que uns familiars seus què estaven fent en aquell moment amb tota classe de detalls a les Antípodes, a Austràlia, així mateix. I ho expliquen d'una manera amb tant detall que un arriba a la conclusió que d'alguna manera hi ha un acte presencial, si no és impossible que ho puguin explicar, perquè t'expliquen fins al mínim detall. Diu, a continuació em vaig anar perdent la sorpresa i vaig veure uns sers que ell diu sers de llum, que la van ajudar. Una altra cosa que ella també va tenir, que també és molt freqüent, diu, vaig contactar amb la meva mare, l'alegria que vaig tenir. Contacten a vegades amb sers que ja estan morts, familiars, o que tenen parentesca amb ells. I finalment expliquen el que diuen tots insistentment, la llum final, una llum. I quan veuen la llum, la sensació de pau, d'harmonia, de goig, i sobretot, amor, això és el que més insisteixen, amor, un amor tremendo. Diu, mai ho havia vivenciat amb la dimensió humana, la intensitat d'aquestes vivències que jo vaig viure en aquells moments. Al mateix temps, com si fos una pantalla, va veure tota la seva vida, passat, present i futur. Trobant-se en aquesta situació, aquests sers de llum li van dir, diu, té que tornar al seu cos, no ha acabat el seu segle a la dimensió humana. I ella va dir, diu, jo no vull tornar, és molt freqüent això. Diu, té que tornar. Llavors va tornar i va entrar al seu cos. A mi quan em va acabar em va dir, diu, vostè em va fer una mala passada, jo no volia tornar. Dic, jo vaig fer la meva obligació deontològica, no ho sabia això. Bé, això és el que t'expliquen d'una manera o d'una altra, però els trets fonamentals. I mirin que té una estructuració totalment lògica. Com els deia, jo això a mi m'interessa llavors com a metge, com a investigador, com a professor universitari, per què es produeix això? Lògicament, sempre abordem tota problemàtica mèdica pel mètode científic. El mètode científic ja sap que és un mètode, saben que és un mètode que es va desenvolupar a partir del segle XVII amb Descartes, amb Newton, amb Laplace, amb Galileo, etc. I que té com a principi que considera que l'element estructural bàsic és la matèria. I el que pretén el mètode científic és descobrir les lleis de la natura i poder-les aplicar artificialment al laboratori i aprofitar les seves propietats. Bé, llavors, quins són els principis fonamentals del mètode científic que ens han de permetre explicar aquestes vivències i experiències al voltant del mort? Els principis fonamentals del mètode científic són, primer, l'objectivitat i dualitat. És a dir, totes les coses són objectives. Vostè les pot veure i tocar, són reals. Hi ha una separació, un dualisme entre l'observador, jo estic aquí, i la cosa està aquí. La segona cosa, monisme material. L'element estructural bàsic de l'univers, de tot, és la matèria. Tercera cosa, localitat. Totes les coses estan localitzades, que les podem mesurar per uns paràmetres. Tot moviment té un principi i un fi, també el podem localitzar amb uns paràmetres. Un principi, un fi, un temps, un espai que fa. Un altre principi, el determinisme. Què és el determinisme? El determinisme vol dir que nosaltres, el ser humà, si tot depèn de les lleis naturals, nosaltres estem a l'univers com a observadors. No podem modificar les lleis naturals. Per tant, nosaltres som observadors del que passa a l'univers.
ve tot condicionat per un determinisme que condiciona les lleis naturals, que nosaltres no podem influir. I finalment, epifenomenalisme, que és l'epifenomen. Epifenomen vol dir que tota activitat anímica, mental, ara en parlarem, és conseqüència de la matèria, del cervell, de l'activitat neuronal. Aquests són els principis bàsics del mètode científic, el que fem servir cada dia per investigar, en tota investigació, ja sigui primària, ja sigui experimental amb animals, ja sigui clínica a la capçalera del malalt. Bé, llavors, des del punt de vista antropològic, aplicant aquests mètodes, quina concepció tenim del ser humà? El ser humà està format per cos, que és matèria, i per ment. Totes les activitats mentals, emocions, sentiments, pensaments, records, memòria, consciència, tot és conseqüència de l'activitat neuronal, del metabolisme neuronal, de les reaccions químiques que tenen lloc a dins de cada neurona. Això és el que diu el mètode científic. Això ens porta a aquella frase que tots vostès coneixen. Penso, llavors existeixo. Frase ja de Descartes. Però això ens porta a una situació molt trista respecte al títol de la conferència. En el moment que deixo de pensar per la mort, es destrueixen les neurones, ja no puc pensar. Què vol dir això? Pel mètode científic, la mort què vol dir? La fi de nostra existència. És a dir, aplicant el mètode científic, la mort física suposa el final de la nostra vida. Suposa el fi de la nostra existència. S'acaba tot amb la mort física. Llavors preguntem, com interpreten aquestes vivències? La contesta d'ells és molt fàcil, el mètode científic. Són al·lucinacions. Què són al·lucinacions? Trastorns del metabolisme neuronal a conseqüència de la falta d'irrigació, falta d'aport d'oxigen, falta d'aport de glucosa, que és l'element d'on el cervell obté l'energia. Pensin que el cervell té 100.000 milions de neurones, 3 trilions de sinapsis, de connexions. Pesa el 2% del pes, 1,450 kg, i gasta el 20% de tota l'energia que generem. És el que gasta més. Quedar-se sense energia és realment mortal. En el paro cardíac, el que diuen ells, doncs, hi ha un trastorn perquè tot s'altera i llavors es produeix la mort celular. La mort celular neuronal es produeix entre 5 i 10 minuts. És la forma que diagnostiquem mèdicament la mort d'un malalt, mort cerebral. Són al·lucinacions. Bueno, jo els dic, bueno, molt bé, estudiem-ho això. Vaig agafar, dic, si són al·lucinacions, quin és el mecanisme íntim? Diu, tenim moltes hipòtesis per explicar això. Em van reunir amb psiquiatres, psicòlegs i neuròlegs, neurofisiòlegs. Diu, hi ha moltes hipòtesis. Les més importants s'apliquen al que són els neurotransmissors. No sé si hem sentit parlar de neurotransmissors. Els neurotransmissors són aminoàcids o neuropèptids, són unes substàncies químiques molt senzilletes que són les que fan la transmissió de l'impuls nerviós, que són ones electromagnètiques, d'una neurona a l'altra. És a dir, l'impuls nerviós no és que contacti una neurona amb l'altra. Hi ha un espai, i aquest espai el cobreix els neurotransmissors. En tenim més de 60, molts en tenim. En sentit parlar serotonina, dopamina, substància P, el GABA, encefalines, n'hi ha moltíssims, oxitocina, n'hi ha moltíssims. Diu, són trastorns d'això, dels neurotransmissors. Diu, per exemple, hi ha un excés del glutamat. El glutamat és un neurotransmissor que provoca una hiperexcitabilitat de les neurones. Molt semblant a el que fa, la Maria ho sabrà, la ketamina. La ketamina és un anestèsic general que provoca un estat de gran excitació neuronal, inclús al·lucinacions. El glutamat també ho fa. Diu, hi ha un excés de glutamat. O una falta de GABA. GABA és l'àcid aminobutíric, que és un inhibidor, és un neurotransmissor que inhibeix. Diu, al faltar el freno està exaltat tot el sistema nerviós. Diu, bueno, però demostreu-m'ho tot això. Diu, són hipòtesis, no, això no ho tenim demostrat. Bueno, llavors jo els hi vaig dir als psiquiatres, bueno, aviam, si són al·lucinacions, a la clínica humana veiem al·lucinacions. Com són les al·lucinacions que veieu a la clínica humana? Les al·lucinacions que veuen els psiquiatres són per drogues, per substàncies químiques i fonamentalment, tristament, les més freqüents ja ho saben, són brots psicòtics en el malalt esquizofrènic. Com són aquestes al·lucinacions? Primer hi ha aquests antecedents. Els meus malalts no les tenen.
Segon lloc, són completament diferents d'un malalt a l'altre. Els meus malalts, els trets fonamentals es repeteixen. Les al·lucinacions dels malalts psiquiàtrics no tenen una estructuració lògica. Són absurdes totalment. La meva té una estructuració lògica. Una altra cosa, elles se n'oblidan de seguida, els malalts psiquiàtrics. Els meus se'n recorden tota la vida. Com més temps passa, més se'n recorden. I finalment, no condicionen cap impacte psicològic al malalt. És a dir, no canvia la seva concepció existencial ni el seu rol vital, la seva dinàmica. Els meus canvien profundament, i després ho comentarem. Dic, com podeu veure, dic, no és el mateix. Diu, evidentment tens raó. Experts en neurofisiologia, psiquiatres i psicòlegs. Dic, llavors què fem? La contesta final va dir, no ho sabem. No ho sabem, realment no ho sabem. No ho sabem, sospitem això. M'agradaria fer un parèntesis aquí i dir-los, des del punt de vista amb el mètode científic, hem explicat el que és la visió antropològica, cos i ment. Des del punt de vista d'individualitat, des del punt de vista psicològic, com definim amb el mètode científic la individualitat de la persona? Amb una paraula que tots vostès coneixen. Ego. L'ego és la individualitat de la persona amb un mitjà d'un mètode científic materialista. L'ego és d'origen extern, material, per tant és insegur, incomplert i temerós. Els objectius de l'ego els veiem a la nostra societat. L'èxit, la fama, el reconeixement, els diners, la riquesa, el poder, el domini. La guerra que estem veient és un pur acte d'egomania, pur de domini. L'ego contínuament necessita tenir poder material. Per tant, hi ha una contínua necessitat, ho veiem amb el gran consumisme de la nostra societat. Aquesta egomania que impera en la nostra societat no solament condiciona problemes entre nosaltres, sinó que s'està carregant el planeta. És la egomania que hi ha en excés. I, per tant, condiciona una dinàmica vital que impera, que la veiem, on hi ha celos, gelosia, competitivitat excessiva, enveges, odi, violència, guerres. Com deia Mahatma Gandhi, què és la violència? És el límit de la incompetència, estan d'acord? Quan no tenim mitjans per comentar, discutir un argument, traiem la força violenta. Això és el que fa l'ego. Bé, hem arribat a una conclusió que el mètode científic, el que fem servir normalment com a metges, com a investigadors, no ens explica aquestes vivències. Bé, llavors hem de moure'ns, hem de buscar altres mitjans per intentar explicar-ho. Llavors jo vaig contactar amb físics teòrics. Això és una miqueta més complexa, però intentaré fer-ho molt senzill. El físic teòric el que estudia és la física quàntica. Què és la física quàntica? La física quàntica és la disciplina que estudia les partícules subatòmiques. Per tant, és un mètode subjectiu microscòpic. No el veiem ni tenim sensació, no podem veure les partícules subatòmiques. Els electrons, els protons, els neutrons, tot això no veiem res. El mètode científic ja hem dit que era objectiu, era dualista, era real. En canvi, el mètode de la física quàntica és subjectiu i microscòpic, no ho veiem. El principi fonamental del mètode de la física quàntica és que tot és energia. L'energia és l'element estructural de tot l'univers. Tot és energia. I l'energia té dues propietats fonamentals. Ni es crea ni es destrueix. L'únic que fa és que es modifica. I l'energia es propaga contínuament amb ones electromagnètiques amb una amplitud i alçada variable. Això són les característiques de la física quàntica. Quines són les propietats, els principis de la física quàntica que ens poden permetre explicar les vivències i experiències al voltant de la mort. Igual que hem parlat dels principis del mètode científic, parlem dels principis de la física quàntica. Es va poder conèixer la física quàntica a partir del segle XIX i XX, els pares de la física quàntica. Després del descobriment de Rutherford, va descriure l'estructura de l'àtom, ja ho saben, un nucli amb càrrega positiva, amb protons i neutrons, i al rededor, una sèrie d'electrons en càrrega negativa que giren amb unes òrbites al redor del nucli.
Els principis de la física quàntica són la primera. És un camp de possibilitats. Què vol dir això? Que l'energia en un moment determinat es pot manifestar com partícula, matèria, o com a ona, com a energia pura. En realitat, partícula, matèria i energia són els dos extrems d'una mateixa substància, d'un mateix element, l'energia. Això ho va descriure de Broglie. Això va potenciar encara més un altre, Bohr, Premi Nobel. Ell va fer un experiment molt senzill. Va agafar un flux d'electrons i va veure que aquest flux d'electrons es manifestava com a partícules. Però llavors ell el va mirar i el moment que el mirava, aquell flux d'electrons no es comportava ja com a partícules, sinó que es comportava com a ones. Què vol dir això? Que quan intervé una consciència, una intel·ligència conscient, canvia de partícula a ona. Què vol dir això? Això té un impacte claríssim. Que tot el que veiem, tot això que toquem i veiem, és una il·lusió, amics meus. Tot això és energia que nosaltres, la nostra consciència, col·lapsa en matèria. Això en el món de la filosofia oriental ho diuen maia, en sentit parlar. Maia és una il·lusió. La realitat és una il·lusió. Per tant, la física quàntica és un camp de possibilitats. I com deia Wright, hem de tenir sempre en compte una consciència intel·ligent quan parlem de física quàntica. Això canvia totalment, no solament la realitat aquesta, sinó el determinisme del mètode científic. Serveix el determinisme? No. Si jo estic dient que tot el que jo veig i toco és energia que jo col·lapso amb la meva intel·ligència, vol dir que jo sóc co-creador de l'univers. Jo no sóc observador. Per tant, no hi ha determinisme. Sóc co-creador, cada un és co-creador del seu món. Desapareix el determinisme, és fals el determinisme en el món de la mecànica quàntica. Un altre principi, el de Heisenberg. Com que l'energia està contínuament en moviment, un li pregunta, amb aquest àtom, on està l'electró i quina velocitat té? És impossible saber-ho, perquè està sempre en moviment. És el principi d'incertesa, d'indeterminació. És impossible saber un electró on té i quina velocitat porta. Impossible, perquè està en continu moviment. I un altre principi fonamental, la transmissió d'informació independentment de l'espai i del temps. Què vol dir això? Això ho va estudiar Einstein i Rosen i ho va sentar molt bé Bohm i Bell, premis Nobel aquí, la majoria d'ells, de física teòrica. Van agafar dos electrons o fotons relacionats i els van separar a la distància que vostès vulguin. Modifiquen un i l'altre es modifica automàticament. Hi ha una transferència d'informació independentment, no hi ha cap continuïtat. Aquell principi de continuïtat del moviment que diu el mètode científic és fals. Hi ha una transmissió d'informació independentment de l'espai i del temps. Això ens explica perfectament el que ens diuen els malalts amb les vivències i experiències, que estan a Amèrica i ens està explicant el que està passant a Austràlia. No ens ho pot explicar mai el mètode científic. Sí que ens ho explica la mecànica quàntica. I l'últim principi que els vull recordar de la física quàntica, la mecànica quàntica, és que els paràmetres canvien. Per exemple, el temps. El temps amb el mètode científic és lineal. Passat, present, futur. En la mecànica quàntica, el temps, com va demostrar Stephen Hawking, tristament el vam perdre fa poc temps, tenia una L, una esclerosi lateral amiotròfica, és circular. Què vol dir això? Que en mecànica quàntica el temps només hi ha un temps. Present, l'ara, el moment actual. L'eternitat en el camp quàntic és l'ausència de passat i l'ausència de futur. Només es mou en el present. Veurem el que ens servirà això per explicar després. Fixin-se bé vostès que els principis de la mecànica quàntica diu, bueno, això es compleix
tot demostrat científicament en el laboratori, tots aquests principis. Només serveix en el món microscòpic, en el món de les partícules subatòmiques. Però quan ho passem en el món macroscòpic dels objectes no serveix. Fals, totalment fals. Avui podem dir la llum, l'electricitat, l'electromagnetisme, la informàtica, la telefonia, la televisió, els aparells que fem servir en medicina, l'escàner, la ressonància magnètica, la PET, la tomografia per emissió de positrons, tot es fonamenta amb la mecànica quàntica. Hasta el punt que avui la mecànica quàntica és la causa del 30% del PIB mundial. I no solament és cert els principis de la mecànica quàntica en el món macroscòpic, sinó en la cosmologia. És impossible avui entendre l'origen, el Big Bang, i l'origen interessantíssim, tot aquest aspecte, de l'univers, la cosmologia, sense aplicar els principis de la física quàntica. Ens serveix també per una altra cosa la física quàntica. El mètode científic havia establert una barrera, un abisme, una separació total entre ciència, metafísica i religió. I hem dit que no pot explicar el mètode científic un acte transcendent, una consciència, no pot explicar. Per tant, hi ha un abisme, el mateix Descartes ja ho va dir, diu, tot això de la vida mental, anímica, transcendent, deixem-ho que se'n cuidi altres disciplines perquè nosaltres això no ho podem abordar. Que ho faci la filosofia, la metafísica, la religió. És a dir, que hi ha un abisme entre ciència i religió, entre partícula, matèria i esperit. Mentida, perquè la física quàntica ens demostra que es complementen totalment. Partícula, matèria i esperit és el que hem dit abans, el camp de possibilitats del camp quàntic. Partícula i ona, és el símil, és el mateix. L'esperit veurem que és una energia subtil, són ones subtils. Per tant, aquest abisme i separació entre matèria i esperit, entre ciència i metafísica i religió, és fals. La física quàntica ens demostra que es complementen perfectament els dos principis d'estudi. Bé, ja ens va bé, a mi em va començar a anar molt bé això de la mecànica quàntica. De totes maneres, jo no sé, he intentat fer-ho el més senzill possible, és complicat. Feynman, un altre premi Nobel en física quàntica, va dir una cosa, perquè vostès es facin la idea, va dir, diu, el que els digui que entén la física quàntica és un mentider, perquè ningú l'entén. I d'una manera gràfica, això és històric, per arreglar una mica l'auditori, una vegada es van reunir Einstein i Chaplin. I Einstein li va dir a Chaplin, diu, vostè és una persona extraordinària. I Chaplin va dir, carai, per què? Diu, vostè pot estar una hora sense dir una paraula i tothom l'entén. Diu, és veritat. I Chaplin li contesta, diu, més extraordinari és vostè, perquè vostè es passa una hora parlant de física quàntica i ningú entén res. Això perquè jo entenc que és una cosa una mica complexa, la física quàntica, però és una realitat perquè hem dit que el 30% del PIB mundial es fonamenta en la física quàntica. Bé, tenint aquesta disciplina, apliquem-la al ser humà. El mateix que hem fet antropològicament, hem estudiat amb el mètode científic el ser humà, estudiem antropològicament el ser humà des d'un punt de vista de mecànica quàntica. Des del punt de vista de mecànica quàntica, el primer que em va dir el físic teòric, em va dir, tu ets energia. Dic, home, tu, jo em toco molt bé, tu, jo sóc molta matèria, tu sóc molt alt, molta matèria. Diu, tu estàs fet d'òrgans. Els òrgans són teixits. Els teixits són cèl·lules. Les cèl·lules són molècules. Les molècules són àtoms. Els àtoms els poso en un accelerador de partícules, ja saben que són, és una cosa que s'acceleren les partícules atòmiques amb uns potentíssims electroimants. El sincrotró alfa, no sé si algú de vostès l'ha visitat, els hi aconsello, a Sant Cugat en tenim un, o el CERN de Suïssa, és preciós veure allò. Doncs acceleren les partícules, xoquen entre si, cada vegada tenim partícules més petites fins a arribar a les partícules elementals. Quines són? Els quarks, gluons, el bosó, bosó de Higgs. I a darrere això què hi ha? Llum, energia. Tots som energia. Tot és energia. Per tant, des del punt de vista antropològic, aplicant aquest principi,
el cos humà està format per el ser humà, per cos, que és el cos des del punt de vista quàntic. Energia pura. És energia col·lapsada tridimensionalment, de baixa freqüència. Si vostès s'imaginen un electró, un àtom, per exemple, d'aquesta taula, o del meu cos, o del seu cos, imaginin-se per un moment que un àtom del seu cos, el nucli té el tamany d'una pilota de golf. Imaginin-s'ho. I la posen al mig del camp del Barça. No sé si són del Barça, vostès aquí, suposo que sí. No? Hi ha de tot. El posen al mig del camp del Barça. Saben on estan els electrons? A l'última grada del camp del Barça i molt més lluny. Hi ha un espai impressionant entre les partícules. Aquests espais impressionants poden ser facilíssimament atrevessats per ones electromagnètiques. El que a mi m'explica el malalt que em va tocar i em va travessar, o que va travessar la paret i va veure... No sé si vostès, suposo que si molts de vostès han vist la pel·lícula Ghost, fa molt temps, se'n recorden un cop mort, que encara que surt ell, és la seva consciència, és aquesta energia subtil que ara en parlarem, com travessa el metro, entra del metro, surt del metro, travessant les parets. Per què? Perquè és una energia subtil d'altíssima freqüència que pot passar entre els electrons. La física quàntica m'explica que travessi estructures sòlides, cosa que no m'explica el mètode científic. Una altra cosa que no m'explica. Per tant, el cos és energia de molt baixa freqüència, col·lapsada tridimensionalment. Mirin si és important l'espai que hi ha entre les partícules atòmiques, que un físic teòric em va dir, si poguéssim teòricament, està calculat, agafar tots els àtoms de la Terra, del planeta Terra, i els juntéssim tots, que es toqués un amb l'altre, saben quin tamany tindria? Una canica, una boleta d'aquelles que jugàvem nosaltres, quan érem petits. Però tindria una energia tan extraordinària que es comportaria com un forat negre. Un forat negre és una estructura que està al centre de cada galàxia amb una potència energètica tremenda que és capaç d'absorbir-ho tot, inclús la llum. Fixin-se atòmicament, des del punt de vista mecànica quàntica, com canvien els conceptes. La Terra seria una canica si totes les partícules de tots els àtoms els poguéssim juntar. Hem vist que el cos és energia de baixa freqüència. Segon punt, la ment. Totes les activitats mentals, emocions, sentiments, pensaments, records, memòria, aprenentatge, consciència. Com definirien vostès la consciència? La consciència és el coneixement de la nostra existència, dels nostres pensaments i de les nostres activitats. D'una manera senzilla, vostès dirien, la meva consciència és el que ara em permet saber qui sóc, on estic, què faig i en quin entorn em trobo. Això és la consciència. Doncs tenim una consciència neuronal, una consciència que la fa el cervell. Aquests actes de la ment anímics són energia d'alta freqüència. Per exemple, un so. Un so és energia sonora. El nostre òrgan sensorial per captar l'energia sonora, l'oïda, pot captar energies de freqüència entre 20 i 20.000 Hz. Per sobre i per sota no podem nosaltres captar. Evidentment, jo, a mesura que ens fem grans, això es va escurçant, eh? És l'autoesclerosis que anem perdent. Tots anem perdent una miqueta, molta oïda. És dir, que tota l'activitat mental, que no m'explica el mètode científic, la mecànica quàntica me l'explica. És energia d'alta freqüència. I finalment tenim la consciència no local. Què és la consciència no local? És una energia subtil, una energia d'una freqüència elevadíssima que nosaltres no podem captar. És una consciència que té continuïtat fora del cervell, que és independent del cervell i que s'anomena de moltes maneres. Un li diu supraconsciència, les filosofies orientals, els altres li diuen l'ànima, els altres li diuen la consciència no local, que té continuïtat a fora. És una energia subtil que no podem captar, però que surt i té continuïtat a fora. Quines propietats té? La física quàntica ens ho explica.
té tres propietats importants. Primera propietat, és eterna. Per què és eterna? I ho hem dit abans. Ho va dir Stephen Hawking. El temps en mecànica quàntica circular. Només hi ha present. L'eternitat és l'ausència de passat i de futur. Només hi ha present. Aquesta consciència només es mou en el present, en l'ara. I l'ara és etern. Aquesta consciència és eterna. No té finitud en el temps. Segon punt. Forma part de l'univers. Està amorosament unit a l'univers. Amics meus, som pols d'estrella nosaltres. Tenim l'origen del Big Bang. Tot es va originar per una explosió d'una energia brutal al principi, petitíssima, que va explotar i va passar a massa. Però perquè això fos possible, què es necessita? Una intel·ligència que ho faci. Una consciència primera. Una intel·ligència primera. Una energia quàntica universal que va provocar el col·lapse de la primera energia i va fer l'univers. I d'aquest univers van fer les galàxies, les estrelles, la nostra galàxia, Via Làctea, i nosaltres som pols d'estrella, formem part de l'univers, estem íntima i amorosament units a l'univers. I la tercera propietat d'aquesta consciència no local és que és holística. És un terme una mica complex, el terme holístic. El terme holístic deriva del terme fractal. Un fractal és un terme matemàtic introduït per Malden Broth, és un matemàtic de la Universitat de Yale dels Estats Units, que diu que el tot, el que es diu l'holograma total, està format per gran quantitat de parts i cada una de les parts té l'estructura del tot. L'univers, hi ha un tot, un holograma total, que és una energia primera. Aquesta energia primera, aquesta consciència primera, aquesta energia quàntica universal, que és el principi de totes les religions. Cada religió li pot posar el seu nom, però és aquest origen, que surt ja a l'Antic Testament, en el Gènesis. L'origen és la teoria creacionista de l'univers. Doncs, amb un fractal format per moltes parts, cada una de les parts té les propietats del tot. Es diu que és holístic. Un fractal es pot fer amb llum, es pot fer d'una manera, a l'ordinador vostès l'han fet, estrelles i coses que van rodant i van fent, sempre és la mateixa imatge formada per múltiples imatges petitetes. L'univers és un fractal. El nostre cervell és un fractal. És un fractal. I la nostra consciència és holística respecte a l'holograma total, a l'energia total. Té les propietats de l'energia total. I quines són les propietats de l'energia total? L'omnipresència, l'eternitat. L'omnisciència, ho pot tot. I l'omnipotència, ho pot fer tot. Què vol dir? Que tenim les mateixes propietats que l'energia primera. Si vostès miren totes les religions, totes les metafísiques, ho diuen, el que passa és que no ho interpretem. Per exemple, amb la filosofia hinduista, no sé si han llegit alguna cosa de Paramahansa Yogananda, un swami molt evolucionat, diu, què és aquesta consciència? Diu, és l'expressió finita de l'infinit. L'infinit es manifesta en cada un de nosaltres. Víctor Hugo, què va dir? Diu, aquesta consciència, no compliqueu les coses, la presència de Déu en vosaltres, en cada un de nosaltres. I els catòlics, els que som catòlics, doncs Jesús ens ho va dir 50.000 vegades. Quantes vegades ens va dir, sou fills d'Abba, del Pare? Què vol dir ser fill? Tens els gens del Pare. Vens del Pare. Quantes vegades ens va dir Jesús, esteu fets a imatge i semblança d'Abba, del Pare? Tenim Déu cada un de nosaltres. És aquesta consciència que té les seves propietats. Omnipresència, omnipotència i omnisciència. Diran, home, no m'ho crec això jo. Els amants del mètode científic, jo en un àmbit hospitalari no saben el que em costa a mi, perquè els metges i les infermeres són els pitjors per acceptar. Només accepten al·lucinacions i no surten d'aquí. Us explicaré coses que us ho demostren. Primera cosa, la intuïció.
Què és la intuïció? Quan nosaltres tenim un problema, si m'allargo, m'ho diu. Quan tenim un problema, fem funcionar aquesta part d'aquí davant del lòbul frontal. Aquesta zona d'aquí és on tenim les activitats del ser humà més elevades, l'activitat intel·lectiva, racional i el lliure albir. Funciona aquí. I llavors això ens proporciona les solucions davant d'un problema. Es pot resoldre així amb aquests avantatges inconvenients, d'aquesta altra manera, aquesta altra. I no arribem a una conclusió, no ens decidim. I un dia, sense cap raonament, pam, ho veig claríssim, s'ha de fer així. Això és la intuïció. Qui ha parlat aquí? És la consciència no local, que és omniscient. Com més desenvolupat espiritualment és la persona, més intuïtiva és. Molt més intuïtiva és, perquè té més a flor la consciència no local. Una altra expressió de la nostra consciència no local, la creativitat. Què és l'obra d'art, amics meus? L'obra d'art és l'expressió en un moment determinat de la nostra consciència no local, que s'expressa a través d'un mitjà artístic, la poesia, la música, la cultura, el que vostès vulguin. És la identitat pròpia d'una persona, la seva consciència, el que ens fa únics i irrepetibles. Per això l'obra d'art no es pot copiar mai, és única. És l'expressió en un moment determinat de la nostra consciència. Tenim exemples a la història, li deien a Mozart i a Beethoven, com pot fer vostè la novena sinfonia? Meravellosa. Escrivint-la, sense fer faltes, diu, jo la copio d'aquí. Mozart deia el mateix. Paul Gauguin, el postimpressionista, diu, com és que vostè fa aquests quadres tan macos? Com mira vostè l'entorn? Diu, no, jo no miro. Diu, jo quan pinto tanco els ulls per imaginar-m'ho. Ho veig aquí dins. És dir, que la creativitat és una altra expressió de la nostra consciència no local. Expressió de la consciència no local, el que els he explicat, les vivències al voltant de la mort. Les vivències dels moribuns, una altra cosa freqüentíssima, i tinc experiència, he vist morir molta gent tristament. En el meu hospital no sempre podem curar els malalts. El metge doncs, intenta curar, si no puc curar, pal·liar i sempre consolar família i malalts. Els dos s'han de consolar. He vist morir molta gent. I això és un fenomen més freqüent del que es pensen. Quan es mor una persona, moltes vegades contacta amb persones pròximes i ja mortes. És freqüent més del que es pensen. La telepatia. No sé, jo, per exemple, la meva esposa, fa 53 anys que estic casat, i per mi és el millor. Tinc molta telepatia amb la meva dona, jo. Què és la telepatia? És una connexió de les nostres consciències no locals, d'ones electromagnètiques que salten d'una a l'altra. Estic a vegades parlant amb ella i de cop i volta li tallo el tema i surt un tema que no té res a veure. I em diu, oye papa, yo estaba pensando ahora mismo lo mismo. Això, la telepatia, és una altra prova de la nostra consciència. La clarividència, la precognició, les vivències místiques, tot això són evidències de la consciència no local. Una altra prova, els arquetips. Els arquetips és un concepte que ja va introduir Platón, posteriorment doncs, Kant, el gran racionalista del segle XVIII, i el que ho va estandarditzar d'una manera va ser Carl Gustav Jung. L'arquetip són unes normes universals que regeixen el nostre pensament i ens diuen el que és ètic i no és ètic. Nosaltres sabem quan fem una cosa ètica o no la fem, correcta o no correcta. La nostra consciència no local es mou sempre en una dinàmica vital positiva en la que impera l'altruisme, l'empatia, la bondat, la justícia i l'amor. La consciència sempre actua d'aquesta manera i és la que ens diu interiorment aquí has fet una mala jugada. Tenim un jutge dintre, que és la nostra consciència no local. El lliure albir és una altra prova. El lliure albir és una prova també, la capacitat que tenim de lliberar nosaltres, de decidir una cosa o l'altra. És una altra manifestació de la nostra autèntica individualitat. I es va fer una prova objectiva. A la Universitat de Wisconsin hi ha un grup que estudia profundíssimament les experiències al voltant de la mort i vam parlar amb el Dalai Lama. El Dalai Lama ja saben que era el cap espiritual, polític i religiós del budisme tibetà. Interessantíssim també els seus escrits, sin llegir alguna cosa d'ell. Ell defensa mort,
la visió quàntica del ser humà, terriblement la defensa, està totalment d'acord. Se li va demanar si deixava explorar a uns swamis, uns monjos, d'aquests molt evolucionats, que tenen capacitat de traspassar, és a dir, que fan viatges astrals. Va dir a l'acte que sí. I van anar a Wisconsin i els van estudiar. Van posar electroencefalogrames i els van controlar. El control normal d'electroencefalograma, una persona normal, tenim 5 classes d'ones, en cada moment, les de delta, beta, etc etc. Ells les tenien normals com tot ser humà. Llavors els van dir que entressin en trance, és a dir, que entressin en situació de traspassar, de fer un viatge astral. És a dir, que la seva consciència no local li han dit que té capacitat de més enllà del cos, que és capaç de sortir. I ho van fer. I es va mirar l'electroencefalograma. Un canvi espectacular. Van aparèixer una sèrie d'ones gamma, d'una freqüència impressionant, que són raríssimes o quasi bé no es veuen. Es veuen alguna persona molt evolucionada espiritualment. És a dir, que es va veure que hi ha objectivament un canvi. Per tant, jo penso que tenim bastantes coses per sospitar de que aquesta consciència no local, la nostra autèntica realitat existencial, que és omniscient, omnipresent i omnipotent, que és eterna, perdura després de la nostra, té la capacitat de continuïtat, sortir fora del nostre cos, i com a energia que és, no pot desaparèixer. Nosaltres ens podem transformar el nostre cos amb energia, però aquesta consciència no local perdura. I aquesta consciència ens explica perfectament que els nostres malalts surtin, que els nostres malalts atreveixin la paret, que els nostres malalts ens expliquin què està passant coses a distància, cosa que mai ens explicarà el mètode científic. I per no allargar-me, sí que m'agradaria comentar quin impacte condiciona amb aquests malalts. Aquests malalts jo els segueixo a consulta externa per dos motius. Primer, perquè tots tenen una patologia greu i m'agrada seguir com estan. I en segon lloc, per veure quin impacte, com evoluciona l'impacte psicològic i sobre la seva concepció existencial, les vivències que han tingut i experiències al voltant de la mort. És comú amb tots d'ells. El primer que diuen, diu, he perdut totalment la por a la mort. Diu, si jo no volia tornar, jo coneixo, jo he traspassat, jo he estat a l'altre costat. S'està molt millor que aquí, jo no vull venir. Jo no vull tornar, no volia tornar. No hem de tenir por a la mort. Per què tenim por a la mort? Per què tenim tots por a la mort? Per quatre coses. Tots tenim por a la mort, primer, perquè el pas de la vida a la mort és dolorós, molest, brut, amb soledat, desagradable. Recordem un malalt cancerós, com es va deteriorant, molestant. Una cosa desagradable. En segon lloc, perquè és un pas a algú desconegut i tot el desconegut angoixa. En tercer lloc, perquè ho deixem tot. Deixem la família i els amics i tots els béns materials pels quals hem lluitat tant i moltes vegades hem malgastat la vida. Els mitjans materials són un mitjà, no poden ser un fi. La nostra societat domina l'egomania i el bé material, ja ho hem dit, és la finalitat, una absurditat total. Per això tenim por. I l'últim factor que també condiciona por és el potent instint de conservació que tenim, que ens fixa a la vida. Aquests malalts no tenen por. Llavors vostè els pregunta, i per vostè llavors néixer què és? I un em va fer un símil sumament demostratiu. Diu, per mi, diu, néixer és com anar al sastre. Dic, hombre, hi ha molta diferència. Diu, sí, vostè va al sastre, li prenen les mesures i surt d'allí elegantíssim amb un traje molt maco. Diu, quan neix un nen està guapíssim, tot va bé, és perfecte. Diu, però aquest traje al cap del temps què passa? Es comença a deteriorar, es fa un forat i el té que tirar. Què li passa al nen? El nen es fa gran, es va fent vellet, hi ha una involució senil, un deterioro de tot l'organisme. Coneixem molt bé avui el procés involutiu, és un procés bioquímic, fins que arriba al final ve la mort, ja sigui la mort física natural o una mort traumàtica per una malaltia, un traumatisme, el que sigui. Diu, això és néixer per mi. Diu, jo el que faig, néixer, em poso dintre i quan em moro, deixo el traje aquest, el deixo, però jo continuo igual. Un altre aspecte amb ells que crida l'atenció és que són tremendament intuïtius. L'altre aspecte és que perden afició a lo material. Perden afició a lo material. El material ho veuen com un mitjà per viure. Jo no diré mai de la vida que no aprofitem tots els mitjans que la ciència ens dona.
Pensem que gràcies a la ciència en els últims 100 anys hem aconseguit doblar la vida de la població. Això és molt maco. Abans era 40 anys. El Col·legi de Metges hem fet una estadística i a Catalunya tenim 85,6 les senyores i 83,2 els homes. Hem doblat i fa 100 anys era 40 anys. És a dir, la ciència és importantíssima i l'hem d'aprofitar. Però com a mitjà, no que ens domini. Això és important. Després, són gent que valora moltíssim la relació amb els altres. Ells van veure la seva vida. I el que més els va doldre és quan va veure que havien fet actes voluntaris, conscients, de maldat, el que dèiem abans, aquest jutge que tenim a dins. Es tornen tremendament, imperen amb ells aquests sentiments propis de la consciència no local. L'empatia, la bondat, l'amor, la bellesa. Com deia Carl Jung, en la senzillesa i la bellesa està la veritat. És veritat això també. És a dir, aquesta dinàmica vital positiva amb ells s'imposa. I finalment, i d'una manera espectacular, es desperta amb ells l'espiritualitat. Parlo d'espiritualitat. Espiritualitat vol dir la necessitat imperiosa de projectar això que té dins, que és Déu, que és energia primera, cap al seu origen. Això és l'espiritualitat. I l'hem vist en l'home, des de l'home primitiu que ha tingut consciència de la seva existència, hem vist aquesta necessitat imperiosa. Mossèn, no s'enfadi. No és el mateix espiritualitat que religiositat. Són dos conceptes diferents. La religió és fonamental. Ens ajuda a trobar aquesta espiritualitat. Però la religiositat, cuidado, que està feta pels homes moltes vegades. I posen dogmes. I moltes vegades aquests dogmes serveixen per domini i per poder. Estem veient el jihad, els jihadistes, les barbaritats que fan perquè diuen que maten els herejes. Vostès creuen que això ho pot predicar una religió? I és una religió. Mossèn, i la Inquisició no va quedar curta. No és la religió el que hem de culpar, és l'home. En el moment que la religió queda dominada per l'ego de l'home, es transforma, es manipula amb algo que va contra l'energia primera. No és el que ens va dir. Jesús no deia això, deia tot al revés. Empatia, bondat, amor. Amor, que és l'energia. Einstein ho va dir. No sé si han llegit. Einstein va escriure una carta preciosa a la seva filla, Liesel, que parlava de l'amor. És l'energia més potent que hi ha a l'univers. Insisteixen aquests malalts. Amor és el que ho salvarà tot, és el que té que salvar la Terra i la humanitat. I bé, vull acabar perquè si no m'allargo massa. I m'agrada acabar amb una frase d'un personatge que la meva bona amiga ha citat, la Maria. Sòcrates, que jo la comparteixo totalment. Sòcrates va dir, diu, jo no pretenc ensenyar, i era el savi més important de l'antiguitat. Va viure el segle V abans de Crist. Jo el que pretenc i intento és fer pensar la gent. Ortega Gasset ho va expressar d'una altra manera. Diu, el bon docent no és aquell que dona, proporciona caudal conceptual als alumnes, sinó que és aquell que, junt amb el caudal conceptual, els hi desperta l'esperit crític del que ensenya. Amb això els hi vull dir que jo els hi he dit una sèrie d'aspectes que jo he intentat estudiar, parlar amb gent més sàvia en moltes disciplines que jo no coneixo i que objectivament jo crec que en aquests moments podem dir, tenim proves, de que després de la mort física hi ha una continuïtat de la nostra existència, aquesta consciència no local, ànima, diguin-li com vulguin, que és una energia d'una altra dimensió, d'una altra freqüència. Pensa que nosaltres juguem amb tres dimensions, o quatre. Einstein va posar la quarta al temps, però n'hi ha 11 o 12 dimensions. És a dir, que és molt més complex el món. Nosaltres estem, imaginin-se, el nostre coneixement és com si estiguéssim a dins d'un armari, limitats per parets. A fora d'aquest armari és immens el que hi ha, el que ens falta saber. Per tant, pensin vostès en tot el que els hi he dit i arribin vostès a conclusions. No es creguin el que jo els hi he dit. Pensin, raonin, llegeixin, estudin. I arribin vostès a conclusions. Moltes gràcies per la seva atenció.
Déu-n'hi-do. A més del zasca, el capellà, sempre hi ha això. Al món educatiu sempre hi ha algú que va per ti. I anat molt a favor seu, eh? Bueno... Que és la veritat. A Sant Julià Andorra som aquí. Com diu la canalla, som una gran pinya. Abans de fer la col·lem d'aquesta nit, segur que algun dels aquí presents, si vol, té alguna qüestió que pot ser de l'interès, algun dubte, doncs que podem, evidentment... Doncs, Codina. Bona nit. Sí. Primer de tot, felicitar-lo, doctor Sants. Doctor Sants. Jo sóc la doctora Àngels Codina, d'aquí d'Andorra, i recolzo absolutament tot el que dic, perquè fa molts anys que estic també batallant amb aquest mateix concepte de vostè, i a més, això, aquesta, tenir aquest coneixement fa que et replantegis doncs tota la cosmovisió i, per tant, la pràctica clínica mèdica que està a l'era dels dinosauris, si pensem així. Jo porto 30 anys d'investigació clínica sola, a contracorrent, aquí, i he creat el meu mètode terapèutic, que en dic, primer li vaig dir medicina vibracional, descripció des de la física, i després ontomedicina, la medicina de l'ésser, que és la concepció no de que tenim un cos, sinó un ésser. Bueno, fora d'aquí, només per contextualitzar, que estic totalment d'acord, he tingut vivències amb els meus pacients i jo dins de... Claro, la meva investigació és la relació cos-ment-camp energètic-humà. Som un camp d'energia electromagnètica amb estat de vibració multifreqüencial. I doncs, treballant sobre el camp energètic, òbviament els resultats són absolutament diferents. I només volia donar-li les gràcies perquè fa ara uns pocs anys em va arribar un vídeo seu, va intentar posar-me, localitzar-lo, però no hi va haver manera, perquè per mi la gran il·lusió és poder compartir amb un col·lega, malgrat les diferències que hi pugui haver de la seva saviesa i de tot el coneixement que té i experiència, però m'encanta poder fer pinya i poder lluitar per portar dins de l'ensenyament mèdic aquest coneixement que penso, jo sempre dic que no m'agradaria marxar d'aquest món sense haver ensenyat en una facultat de medicina el camp energètic humà, de l'estructura aquesta. I gràcies, Maria Armengou, estimadíssima, per haver tingut la idea de que vingués el doctor Sants aquí. Una cosa li volia dir, m'agrada molt el que ha dit vostè, i estarà d'acord amb mi que es pot definir el ser humà des del punt de vista de mecànica quàntica com un complexe quàntic coherent. Què vol dir això? Que totes les nostres energies estan sincronitzades. Quan es trenca aquesta energia, aquesta sincronització, apareix la malaltia. Això és el principi de la medicina energètica, que tristament actualment es dona, vull dir, no s'accepta perquè és tremendament científica. Jo tinc malalts que l'epicrisi i tancat posant mèdicament no hi ha explicació a la curació. Es pot curar, curar energèticament. El que passa és que el ser humà està en una situació poc evolucionada per aprofitar aquesta energia quàntica, que és el més important. Puc donar testimoni com a metgessa que treballant el camp energètic he pogut salvar la vida d'un col·lega nostre de l'hospital post-Covid. Ho crec totalment. Perquè el Covid el que fa, i crec que tot el que diuen el Covid persistent, és una gravíssima alteració energètica de fons. I aquest coneixement realment l'hem de portar perquè si no estem encara a la caverna de Plató. Bé, bona nit. Jo sóc la germana de la doctora Codina i espero que no acabar amb un psiquiàtric, però jo he estat 2 vegades en el túnel i reconec perfectament tot el que vostè ha estat explicant. Si a vostè li interessa en algun moment, jo vinc a Barcelona i puc parlar amb vostè de moltíssimes experiències i moltíssimes intuïcions que després es compleixen en l'evidència física de tothom. Val? De morts que he vist i s'han presentat, se desperta una sèrie de coses que la gent que potser no ha passat pel túnel no té. I vull donar evidència de que això existeix i que són persones normals, que no estem tarats. I que tampoc fa falta passar per una malaltia greu per haver estat en el túnel, perquè jo en cap de les 2 vegades he estat amb una malaltia greu. Si després vol,
ens podem intercanviar informació. Gràcies, però rectifico totalment tot el que ha dit vostè, és tal com ho diu. Té raó vostè, mire, hi ha quatre maneres, llavors, després del que hem explicat, diria, vostès podrien preguntar, com puc jo estimular que em surti la presència de la meva consciència no local? La consciència no local està frenada, camuflada per un traïdor, que és l'ego, que té quatre armes, no les oblidin. Aquestes armes són la ignorància, la gent no ho sap, l'egoisme, l'afecció a lo material i la por, amb la màxima expressió, la por a la mort. Trencant aquestes coses que l'ego sempre treballa el passat i el futur, el present és de la consciència no local, si trenquem aquests elements de l'ego, aflorarà. I pot aflorar amb les experiències al voltant de la mort, pot aflorar amb la meditació. La meditació, el que fem és tancar els òrgans sensitius i sensorials i centrem en el present, que és on es mou la supraconsciència. És el mateix que l'oració devota. L'oració devota és pensar només en l'energia primera, eliminant el passat i el futur. L'oració devota és una forma de meditar i de trobar la nostra consciència no local. La tercera forma de que aflori la consciència no local són persones que han tingut grans crisis, crisis existencials provocades per problemes familiars, socials, econòmics, laborals, a vostès que vulguin. I l'últim sistema és actuant segons la dinàmica de la consciència no local. Persones que actuen bondadosament i altruistament. Són altruistes, empàtics, bondadosos, que s'entreguen als demés. No hi ha egoisme amb ells. Aquests, junt amb documentar-se, treure la ignorància, llegint i estudiant, al final aflora la consciència no local. Bueno, li volia felicitar i bueno, estic una mica nerviosa perquè aquest tema m'afecta moltíssim. O sigui, jo, bueno, gràcies a Déu, no he estat mai en una experiència d'aquest tipus, però l'he viscut molt a prop. I, de fet, el tema de l'espiritualitat li diria que és la base de la meva vida i he tingut tantes experiències, però tantes que les estic escrivint perquè a vegades se'n sobrepassa. I li diré també, bueno, li volia fer una pregunta, m'agradaria poder-li explicar amb calma perquè són moltes, però bàsicament estan relacionades perquè bueno, els meus pares, la meva germana, van morir en molt poc temps i entre ells tenien una relació, bueno, cadascú d'ells es va aparèixer i se m'han aparegut a mi en somnis perquè el somni, i, bueno, i també jo llegeixo molts aquests temes perquè m'interessen, i per persones especialitzades, bueno, l'Elisabet, aquesta metgessa... Kubler-Ross. Bueno, és la primera que va... És una passada, sí. La vida un amanecer, però després també fins i tot la Elsa Ponset, que ha escrit bueno, un llibre que diu... O sigui, el tema dels somnis, jo que sóc una persona molt, molt intuïtiva, però fins i tot em fa por, perquè jo de joveneta alguna vegada m'han passat intuïcions en somnis que dius, bueno, com pot ser que el dia següent... Però és que amb els anys... Suposo que quan l'espiritualitat és la base de la teva vida i penses que és un aprenentatge que arriba un moment que no pots estar callada. Jo ara no puc callar-me, o sigui, és com si una part de mi diu que he de parlar i he d'explicar el que em passa bàsicament perquè considero que això pot servir de consol i d'ajuda. Jo dic, per què estem aquí? El que jo he après... I no és una cosa que no vull pretendre ser ni millor ni que ningú, però el que jo he après a la vida, he après moltíssim. Això jo d'alguna manera no vull que es perdi, li ha d'ajudar la gent. La gent ha de saber que Déu, o sigui, l'espiritualitat, bueno, jo per mi és Déu, és que ens ajuda, està allí sempre i jo tinc la consciència que Déu està dintre meu i el que diu vostè, tot és possible. Amb Déu, el tenim dintre nostra. El que passa és que moltes vegades el soroll, la vida moderna, els problemes, internet, tantes coses que a vegades ens roben el temps. Jo vull que cada dia de mi vida sigui un dia ple, no que sigui un dia buit, que no ha passat res. I sobretot ser testimoni d'esperança de que no estem sols. O sigui, realment quan ens sentim sols és quan estem més acompanyats. I jo ja li dic, jo en somnis he contactat amb els meus pares, m'han dit que estan al cel, m'han dit coses,
Amb la meva germana no vaig poder estar, fins i tot, bueno, ella va morir en circumstàncies així, diguéssim, i ella em va dir, no m'he pogut acomiadar de tu, dona'm una abraçada. I m'ha donat una abraçada i em va dir, soc molt feliç i sempre estaré al teu costat. I això jo ho sento. I fins i tot em comunico amb ells per situacions, diguéssim, nímies. Ja no solament els grans problemes que sempre mama, no sé què, baba, no, no. Tonteries com per aparcar, que el meu marit se'n riu de mi, però sempre trobem aparcament, digo, ja le pido a mi madre. No, no, tonteries, tonteries, però que parles amb ells en present i em revelo i em sap greu que la gent no cregui, perquè digo, és que són tontos, amb les evidències. O sigui, i jo justament, i ja callo perquè no... no, és que no entenc que la gent no cregui, així de clar, ja acabo i perdoni. Mire, vostè ha dit una cosa molt certa, no hi ha casualitat en el món, no existeix la casualitat, tot és causalitat. Einstein va dir una cosa molt certa, diu la casualitat és l'acció de Déu quan Déu treballa de manera anònima. Ens pensem que això ha passat per atzar, per casualitat, mentida. Tot té una causa que moltes vegades nosaltres no entenem, però està tot programat per l'energia primera. I el que hem de fer és acceptar sempre el és. Aquesta paraula és fonamental. Acceptar el que vingui, perquè alguna cosa ens ve, per alguna cosa ve, i aquest alguna cosa ve té també una explicació. Però vull dir, vostè és una persona que té, vull dir, és molt intuïtiva vostè. Vostè té molta flor de pell. No tingui mai por, no li pot passar mai res. No tinguin por de contactar. I si li interessa, llegeixi el llibre d'Alan Kardec, que és un llibre molt interessant, per el que vostè es contacta tan fàcilment amb persones. Alan Kardec. Bé, bona nit, doctor. Soc aquí. Aquí, aquí. Ah. Ja em poso dret perquè em vegi. Escolti, me'n dic Andreu. Sóc company d'en Miquel, he vingut de Tallada, al Maresme, expressament per sentir-lo a vostè aquesta nit. Per tant, moltes gràcies a l'organització per brindar-nos aquesta possibilitat. Moltes gràcies a vostè també per la seva exposició. Jo no m'he dedicat al món de la medicina, m'he dedicat durant 42 anys al món de la docència. I, evidentment, la frase que vostè ha mencionat de l'Ortega i Gasset, jo he procurat portar-la a terme amb els meus alumnes. No? Els deia, vosaltres dubteu de tot allò que jo us ensenyi. Per ser fidel a aquesta màxima, permetin que jo ara dubti. No? I el dubte que plantejo és si... Li greixo. Gràcies. El dubte que a més, li haig de dir que jo avui he coincidit a la missa que ens ha fet el mossèn amb ell. Per tant, jo també sóc una persona que confesso la mateixa fe, no diguem-ho així, no? Però permeti'm el dubte. No pot ser que el fet de creure en aquest present etern no sigui ja una manera de perpetuar l'ego? Perdoni, i continuo fent dues preguntes més, no? Dintre de les experiències d'aquestes de mort, hi ha algun pacient, algun malalt d'aquests que fos ateu, que fos agnòstic? D'acord? I que després no vull dir que confessi amb alguna religiositat, sinó que hagi esdevingut una persona espiritual, tal com vostè ha dit abans. I encara una altra és, de tots els professors aquests de física quàntica, un cop han elaborat les seves teories, han estat persones espirituals? I si és així, m'agradaria que em donés una mica de bibliografia, sisplau. Moltes gràcies. Miri, jo li agraeixo que dubti. Jo tinc moltes dubtes també. A medida que un investiga, estudia i d'això cada vegada se'n dona compte que sabem de la superfície, però ens falta tant saber, ens falta tant saber. L'ego, vostè ha dit, no és una sublimació de l'ego, aquesta visió que nosaltres podem donar de la consciència no local eterna. L'ego mai es mou en el present, sempre es mou en el passat, que és la nostra història, que està en el subconscient. I
el passat sempre ens condiciona sentiments de frustració i de patiment per coses que no han fet bé o no les hem fet. I a l'altre lloc que es mou l'ego és el futur, sempre. I això condiciona angoixa i inseguretat perquè no sabem si el projecte que hem fet l'aconseguirem o no. No es mou mai, és l'enemic el present de l'ego. L'ego no el pot situar mai en el present. És un mitjà que ell fa servir per passar. Vull aquest bé material, segons el meu subconscient, m'agrada això i això i vull això. El passat l'orienta, la seva història. Zup, ràpidament passa per anar al futur i aconseguir-lo. No es pot estabilitzar. El present és el lloc de la consciència no local, de la nostra supraconsciència, de l'ànima, com molt nos diem. És a dir, que és impossible que l'ego faci això, que sublimi i sigui aquesta consciència. M'agrada la pregunta que ha fet. Tinc malalts totalment ateus. Li aconsello que llegeixi un llibre d'Eben Alexander. Eben Alexander era un neurocirurgià, és importantíssim als Estats Units, operava el cervell de Harvard, un home de coneixements amplíssims en neurofisiologia. Aquest home, quan li parlaven de les experiències, deia: deixeu-vos estar de pamplines, això són al·lucinacions per falta d'irrigació cerebral, i punto. Aquest home un dia es posa al llit i al matí es desperta amb un dolor de cap. Al cap de poca estona entra en coma. Corrents el porten a l'hospital on t'operava ell. L'ingressen a cuidar els intensius immediatament. Li fan una punció d'això, de raquídea, i surt pus, cultiu, Escherichia coli, un gram negatiu. Meningoencefalitis per un gram negatiu. Raríssim. El 99% d'aquests malalts moren tots. I si no, queden amb unes seqüeles tremendes. Aquest home va tenir la santa sort que cura amb alguna seqüela, però llavors es va, amb rehabilitació, es va recuperar. Ha tornat a operar i ja li explicaré què ha fet. Aquest home durant els 7 dies va tenir una quantitat d'experiències al redor de la mort tremendes. Hasta el punt que el que diu ella té una autèntica necessitat d'ajudar la gent a que entengui això. Ha escrit un llibre que li aconsello que llegeixi, La Puerta del Cielo, d'Eben Alexander. Llegeixi aquest llibre. Llegeixi llibres de Raymond Moody. Llegeixi llibres d'Elisabeth Kubler-Ross. Llegeixi els treballs, per exemple, de Pim Van Bommel, que són interessantíssims. Llegeixi també el Melvin Morse. Això és les experiències amb nanos. Aquí en tenim un també, que té un llibre bastant bonic, que és el d'això, el Gaona, José Miguel Gaona. És un psiquiatre que té d'aquí, espanyol, que també té coses. És a dir, que una cosa és les seves creences ateus, però al moment que han passat això, les persones més ateus, se'ls desperta aquesta necessitat de projecció cap a algú que és el seu origen, cap a aquesta energia primera, de la qual venim. Som pols d'estrelles, i l'estrella l'ha fet l'energia primera. Va col·lapsar la primera energia, la teoria creacionista. Està en l'Antic Testament, en el Gènesis. I després, els pares de la física quàntica. Hi ha un llibre que és Qüestions quàntiques, que també els aconsello que llegeixin, de Ken Wilber, un gran filòsof. Ken Wilber, Qüestions quàntiques. Estudia la concepció existencial dels pares de la física quàntica. Allí surt Max Planck, Pauli, Einstein, Bohr, Schrödinger, Eddington, James, els llegeix tots i sap com acaben tots amb una frase que els hi expressa claríssimament Pauli. Diu: ens passem la vida entre números, entre fórmules, buscant aquella fórmula i sempre arribem a un punt, que hem d'acceptar que hi ha una energia primera. Una energia que ha posat un ordre. Sempre que hi ha un ordre és perquè se segueixen unes lleis. I sempre que hi ha unes lleis, una intel·ligència superior ho ha posat. L'univers té 4 forces, energies potentíssimes. Gravetat, electromagnètica, nuclear forta i nuclear fluixa. Vostè basta que mogui només una miqueta, una mica. El valor de la gravitatòria, el coma, que el canvi una mica, hi hauria un cataclisme còsmic que desapareixeria amb tots.
Per què hi ha aquest ordre? Perquè hi ha unes lleis. Sap quina conclusió diu el Ken Wilber? Aquests tipus són uns autèntics místics. Són el mateix que els místics, busquen el mateix. Busquen l'energia primera. Ken Wilber, un gran filòsof, li aconsello que llegeixi també. No sé si l'he contestat suficient a mi meu. Miquel Martí Pol va escriure tot un poemari, tot un abecedari, i amb la D hi ha un poema petitó que diu que només en dubtes t'aproparàs al ritme de les certeses. Ni més ni menys. Ni més ni menys. Jo li puc assegurar que el que vaig estudiar quan vaig estudiar la carrera, el que faig ara, amb diagnòstic, amb exploració i amb tractaments, completament diferent. Abans fèiem autèntiques aberracions, tractàvem els ulcus amb gastrectomies amb xavals de 20 anys, o fèiem vagotomies i piroplastes, tallàvem els vagos. Fèiem una sèrie de coses que això són autèntiques aberracions. És a dir, que de tot el que tenim hem de dubtar. L'esperit crític és fonamental, té que formar part de la nostra ciència, sempre al costat l'esperit crític, sempre. Doctor, molt agraïda. Sí, sí. Doctor, molt agraïda per la seva exposició. És vostè una erudita, un savi i molt interessant. No, savi no. Permeti'm, encara li queda temps de més endavant per estudiar encara més. Permeti'm una pregunta, no personal, no em voldria extendre, però té alguna experiència personal relacionada amb la mort de la seva mare que l'hagi fet sentir millor persona? Una experiència amb qui? Personal, amb la mort de la seva mare, per exemple. Algú molt pròxim, algú que estima moltíssim. Que vostè li hagi ajudat a ser millor persona. Vostè ha explicat moltes experiències. Cada cas és un món i he tingut algunes pàgines viscudes, no? Vull dir, els túnels, el que sigui, aquesta intuïció o tal. Pregunto, que tenen que marxar aquestes persones perquè a vostè l'ajudi a ser millor persona. Millor persona em refereixo en quant a bondat, altruisme, amor, estimar... És una pregunta que si vostè ho ha explicat tot molt bé, molt entenedor, molt interessant, però m'he permès i m'atreveixo a demanar-li quan ha estat vostè en pal·liatius, que veu aquest deteriorament, aquestes persones que marxen, que veuen aquell camp de flors, o que veuen aquella mare, o alguna cosa així, aquella tendresa o aquell amor que vostè ens demana, si li ha ajudat a ser millor persona. Aquella persona que marxa als teus braços, o qui sigui, he tingut el goig de ser voluntària durant molts anys en pal·liatius, en salut mental, no vull explicar perquè no voldria ser tan llarga com la persona. Fagin dir si se sent millor, que l'hagin ajudat a ser millor persona. I amb això, sobretot, no vull dir ego. Gràcies. Li agraeixo la pregunta. Jo no he tingut una experiència al redor de la mort. Ja els he dit ara, jo no l'he tinguda. He tingut experiències transcendents, això sí, amb familiars. Amb familiars, sobretot amb el meu germà, que estava molt unit amb ell. Transcendents claríssimes, Per què m'ha interessat això? Sempre anem al mateix. No és casual tot això que un malalt m'ho expliqués a mi això i que a mi em motivés, no sé per què, la inquietud a investigar això, a parlar amb gent i intentar fer. Perquè jo m'he deixat que em gravin, em firmin al YouTube i tot això. Perquè crec que tinc l'obligació, com vostè ha dit. Jo tinc la certesa, i li explicaré per què, de la transcendència de la nostra vida. És a dir, de l'existència d'aquesta consciència no local, jo en tinc una evidència claríssima. Primer per lo que he vist amb els malalts i després perquè un dels mètodes que li he explicat per contactar amb ella és la meditació. Jo he fet cursos de meditació avançada i els hi aconsello. La meditació avançada et permet realment
arribar a situacions de contacte, de separar-te totalment, és a dir, controlar totalment l'ego, fer eliminar el passat, el futur, eliminar els pensaments i centrar-te amb el present, i arribes a una situació d'explicar el que expliquen els malalts, de pau, de goig, d'harmonia, de laxitud interior i d'una necessitat, et sents que formes part de tot. Que no mires el món, sinó que el veus. No ets capaç de veure una rosa, la mires. És dir, no és passar per davant d'una rosa, és parar-te i veure la rosa i veus la perfecció. Veus que allà hi ha una llei, hi ha una perfecció, algo extraordinari. M'ha ensenyat això, a conèixer i a despertar aquesta realitat, la veritat. Allò que els he dit abans, la bellesa i senzillesa és la veritat. Això m'ha ajudat molt. I després, cada vegada som més conscient de que la dinàmica d'aquesta consciència no local és la que em proporciona harmonia i pau interior. És a dir, em costa meditar, pensar o dir, amb aquest faré això per poder-lo perjudicar i que el meu ego, jo tindré més poder que ell i tindré, o li robaré això o tindré més cèntim. És a dir, dinàmiques negatives, li prometo que no tenen lloc a la meva ment. No me les imagino. I això m'ha ajudat molt. És a dir, en aquest sentit, m'ha ajudat moltíssim. Crec que m'ha perfeccionat. I sobretot que intento ajudar la gent a que se'ls desperti aquesta realitat existencial. Que som cos, ment i consciència. I que l'important és la consciència. I que el cos és un traje que portem temporalment. I que tenim un enemic a dintre, que és l'ego. Hem de viure amb ego a la dimensió humana. Però controlat, no que ens controli. Controlem l'ego i deixem sortir la consciència. Tot això ho he après amb aquests malalts, amb el que he estudiat. I per tant m'he perfeccionat. No he tingut una experiència completa, no l'he tinguda. Però vull dir, noto que he millorat moltíssim. Presents, que sembla que tenen alguna pregunta per fer i tot, i per l'hora i per respecte també amb ell, doncs que ve de lluny, doncs, però sí que podem recollir, evidentment, aquí tots ens coneixem, si voleu, els que teniu alguna qüestió, alguna idea, o pregunta, o testimoni que volem compartir amb ell, doncs ho recollim, si us sembla, ho podem escriure, o envieu un email al Miquel, o a la doctora Armengou, o a mi mateix, molts teniu també el WhatsApp, i ens comprometem, des de la parròquia, humilment, ens comprometem a fer-li arribar i posar, i fer de ponts, fer de ponts de diàleg, doncs amb aquestes reflexions que m'imagino que tots aquí, començant pel capellà també, dius, tela, és un tema que ajuda a pensar, que ajuda a pensar. Jo només, em correspon també com a rector, doncs la presència també de la nostra honorable cònsul menor, consellera de Cultura, ambaixadors que ens acompanyen, doncs donar-vos les gràcies per la vostra presència, com no, la presència i el saber que avui, aquesta nit hem compartit amb el doctor Manel Sanz i Segarra. Doncs gràcies per ser-hi, i tot allò que avui ens ha fet pensar, doncs ens animen endavant. Jo recordo la padrineta, la Montserrat Marfany, que sempre deia estimar, estimar, estimar. Que nosaltres quan ens aixequem al dematí podem dir uau, tinc tot un dia pel davant, com diu la canalla, per liar-la, en positiu. Que fem de la nostra Andorra, de les nostres valls, una terra millor. Gràcies. Tindrem més possibilitats, igual que avui hem convidat el doctor durant l'any, tenim tot un seguit, aviat tindrem una roda de premsa i us farem públics, tot un seguit de conferències, activitats culturals, al voltant dels 800 anys de la trobada de la Mare de Canòlic a casa nostra, i ja us anirem informant, juntament amb les jornades que cada any fem de reflexió, les jornades de teologia, que ja és un clàssic a casa nostra, el 30 i 30 d'agost, algun any hem tractat aquest tema, doncs de la relació ciència-fe entre el doctor Francesc Torralba i el doctor David Jou, bon físic. També doncs, a la càtedra de pensament cristià, doncs potser podem tornar a compartir amb ell tot el seu saber. Gràcies i bona nit.